sabeu, la majoria de vosaltres, les sessions dels espais de gestió del coneixement són propostes formatives d'actualització en aspectes relacionats amb el coneixement, entès aquest com un element més important de la millora professional i organitzacional. Són sessions obertes a tots els professionals del departament, en els seus àmbits, però també a professionals externs. I avui, com us deia, celebrem la sessió número 45. La temàtica d'avui és slow management davant la incertesa que cal liderar pacíficament. I per això avui la sessió va a càrrec d'en Gabriel Ginebra, que a propòsit, hem fet la sessió a propòsit del recent llibre que acaba de publicar, que és Gestionar sin prises. Gabriel Ginebra, que ja ens va sorprendre fa uns anys amb el magnífic llibre de Gestionar incompetents, ara fa un salt i s'apunta a la revolució de l'slow management, gestionar sense presses. Tindreu l'oportunitat d'escoltar-lo, però ja avanço que la seva última obra és un veritable càrrega de profunditat davant el tòpic de l'executiu que arriba tot, que tot ho fa. Ens demostra que això és un gran error, incompatible amb la direcció experta de persones. L'autor ho deixa clar des del principi. Tenim un error de plantejament sobre la idea de gestionar. L'objectiu del llibre, precisament, és aquest, convèncer que és fals que manar impliqui necessàriament anar accelerat. Més aviat, anar accelerat sempre és una patologia, una fugida cap endavant pròpia de qui gestiona malament i no en sap. Alguna de les idees estretes del seu llibre, us en avanço algunes perquè ja ara ja ens ho explicarà molt millor, és que a mi m'han agradat, és la presa converteix els competents, especialment els altament competents, en incompetents. O la velocitat funciona com a succedani de l'eficàcia. O quan és tot urgent, tot deixa de ser urgent. Si vas corrent, mai connectaràs amb la gent. Per assolir un lideratge consolidat, en el qual els altres se sentim integrats, importa més el ritme de treball que la predisposició emocional. Anem estressats per entendre malament què és dirigir, massa motivació i poca orientació. El problema no és fracassar, sinó creure que la culpa és del mur amb el que t'estrelles. Bé, aquestes són algunes, no us en diré més perquè si no perdrem l'interès d'escoltar-lo, però totes les frases no tenen ni una té desperdici, no? I totes són molt, molt suggerents, no? L'accés del control, descontrol del treballador, és millor el canvi de la persona que no el canvi de persones. Bé, jo crec que totes aquestes frases ens ensenyen una filosofia de què és el que s'entén que hauríem de tenir per gestió de persones, no? I de com hem de gestionar aquesta incertesa d'una forma molt més pacífica i potser canviar del xip que han tingut fins ara. Bé, tenim el gust avui de comptar, com us he dit, amb en Gabriel Ginebra, que és l'autor precisament d'aquest llibre, de Gestionar sin prises. Ell és escriptor de llibres de management i professor d'habilitats directives en diferents universitats. Autor dels llibres de, com us he dit abans, Gestión de incompetentes, que us l'he mencionat abans, però també el japonès que es va estavellar el tren per guanyar temps. Allà el japonès, perdó, que va estavellar el tren per guanyar temps. Aquest llibre va ser precisament escollit com el millor llibre de management l'any 2012. Ha desenvolupat la seva tasca professional amb un peu en el món empresarial i un altre en l'acadèmic. Ha treballat en departaments de recursos humans de diferents organitzacions nacionals i internacionals. I és doctor en organització empresarial i està professor universitari de IES, entre altres, IES, ADE, Pompeu Fabra, La Rovira i Virgili. Doncs bé, Gabriel, moltes ganes d'escoltar-te i tens el micro tot tu. Moltes gràcies. Perdona, ja tema de col·loqui. Vull dir, si algú vol fer alguna pregunta, ja ho sabeu, que a través del xat podeu anar escrivint les preguntes i a última hora els hi farem arribar a la persona que està presentant la sessió d'avui, en Gabriel Ginebra. Gràcies. Bona tarda a tots i moltes gràcies a la Núria, al Jesús, a tot aquest centre, el CEGFE, que m'ha après a pronunciar, que tot i que té un nom, sí que ja és especial, però a mi sempre m'ha sorprès dues coses. Una, que efectivament, per ser un centre de l'administració i un centre
això, doncs, clàssic, està en canvi a l'avantguarda totalment, no, de les aportacions sobre organitzacions i les activitats que feu, no, des de fa molts anys. I això és molt, però per mi encara és molt poc, o sobretot és molt més el que feu, que és que esteu entossudits amb que aquestes idees s'encarnin, es concretin en l'organització. Vull dir que no és només unes xerrades més o menys interessants amb panels de l'última generació, sinó que després, no, fem una feina, feu una feina. I això és una mica el motiu pel qual estic aquí, diguem, no només per presentar, no, les novetats, sinó també per aquesta, per aquest honor, però que també és un repte, no, de dir, i després, i després què? O sigui, pels que sou del departament, en principi, pues, no només, o sigui, teniu després, no, i en parlarem en els últims minuts, pues, les possibilitats que aquestes, que les idees que més o menys es convencin, doncs podeu seguir uns tallers o fer diferents formats per encarnar-la, no? I això sí que és absolutament excepcional, no? Jo la primera cosa que volia dir és que no, això, que no he vingut a parlar del llibre, perquè el llibre està, bueno, el podeu llegir, vull dir que, i de fet, una pàgina web on es poden fer crítiques, i també a la meva pàgina web també hi ha capítols, Per tant, això, no ens centrem en això, sinó a mi m'agradaria parlar d'una cosa encara més interessant, que és de nosaltres mateixos, o sigui, de fet, la titulació de la xerrada interna que he posat, això, era una invitació, no surt el PowerPoint, sí. S'hi havia posat una invitació a l'Slow Management. Bueno, aquí primer teniu una cançó del Mazzoni que demostra que és un geni, perquè ja el 2006, o sigui, si escolteu aquesta cançó, d'alguna manera és una síntesi del que direm a la xerrada. Em diu, a cavall de dos mons, despullat, esquivant decisions, somiant que perdo avions, no? Somiar que perdem avions. Diu, no tinc temps per pensar que no tinc temps. I això és una mica la síndrome i diries el primer missatge. O sigui, el primer missatge que vull donar és que el compartim amb vosaltres és que estem malalts. O sigui, estem malalts. I quan un està malalt, doncs, no sap el que li passa, no? I té febre i tal. Doncs efectivament aquí, diu, em convides a dinar, diu, hi ha mitjà pet mané d'anar. O sigui, que dius, home, si quedes a dinar, no hi vagis, no? Però diu, em sap greu de debò, però faig tard a no sé on, no? Diu, tot a mitges, cap per avall, tot fet i deixat estar, No tinc temps, per pensar que no tinc temps, no? Doncs el Mazzoni ho explicava d'aquesta manera. I, per tant, us deia que això és una invitació, més que una presentació, a un camí, no? O de desacceleració, de pau. També havia posat aquí slow down, to reach sooner. O sigui, la idea és, no proposo fugir al camp i viure entre animals, una vida, això, agrícola, la qual està molt bé, i potser un dels efectes de la pandèmia és que hi ha hagut un percentatge de ciutadans que estan... Sinó que la gràcia i la situació en què estem és que en el nostre dia a dia, enmig de la ciutat, en el centre de la ciutat, podem treballar d'una altra manera. Per tant, volia això, compartir que estem malalts, el primer objectiu, no?, i prendre consciència d'això, però hi ha una altra manera, hi ha una altra manera de fer les coses, no?, i finalment, doncs, una mica algun indicador de per on començar, que serien els objectius de la xerrada. Si algú volgués sintetitzar, a part de la cançó del Mazzoni, una altra síntesi de tota la xerrada, que si la reflexionem profundament ja aniria prou, és aquesta frase d'aquest filòsof pensador català, Raymond Paniker, no? Que diu que la felicitat és inversament proporcional a l'acceleració. I això ja seria molt, perquè tots busquem la felicitat. Però el que desgrano és que no només la felicitat aquesta que et porta a viure potser al camp, sinó que és inversament proporcional a totes les coses que nosaltres voldríem a la nostra feina, no? És inversament proporcional
a l'eficàcia, és inversament proporcional a la innovació, és inversament proporcional a la cohesió. O sigui, poques coses no queden destruïdes per l'acceleració. Volia començar amb una anècdota personal de fa molts pocs dies. Perquè deia que això és un camí que estem intentant fer, però que tots estem a mig fer. Des de fa 3 setmanes m'estic aixecant amb uns mals els tendons, els braços i tal. És una cosa com preocupant, no? Perquè tampoc és que hagués fet un esforç específic i vaig tenir aquesta preocupació i a més a partir de certa edat un ja pensa i li poden venir. Total, que vaig aconseguir quedar amb la meva doctora, que no es va a la foto, i que no l'havia vist des de feia un any. Un tema important, no? Tinc ara la meva salut i una cosa que senzillament volia saber, orientar-me, un neguit, una cosa nova que ha passat a la meva vida que vull saber. I ho vaig fer malament. En comptes, vam quedar això a 9:15, a les 9:45, i aleshores jo vaig voler, com els dies habituals, ficar-hi abans de la cita una estona de meditació que faig, volia ficar esport, que faig també els matins, vaig ficar tota una sèrie de coses a esmorzar, m'havia de dutxar, etcètera. Total, que efectivament vaig arribar tard. Vaig arribar molt poc tard, sobretot és que anava atabalat. De fet, el cap que està a prop de casa meva, vaig arribar un minut tard. Un minut només. Però clar, però com vaig arribar? Vaig arribar que, com havia accelerat, estava ja suat, descentrat. A l'arribar un minut tard, això que passa quan vas al CAP, que no saps molt bé si t'esperen, si no t'esperen, vaig pensar, potser ja m'han cridat. I em dic Gabriel Ginebra i no estava, i llavors m'han tornat a tancar, i ja no m'esperen, llavors em vaig posar nerviós, i ja estava pensant, i aleshores vaig preguntar a tots els que hi havia al voltant, si anaven a la meva mateixa metge. Després vaig veure amb una persona que picava a la porta d'una altra consulta i jo, clar, veient, vaig pensar, potser jo també que pico la consulta. I vaig picar. Vaig picar i al cap d'uns minuts apareix la doctora, amb una mica de bronca, dient, ai, que estic visitant, no? I tal. Bé, la història que dura molt, però és tot en molt pocs minuts, no? Després finalment van obrir la porta, vaig veure que estaven parlant sobre la gent que picava i que estava nerviosa i tal, i jo vaig pensar, home, estic molt content amb la meva metgessa, feia un any que no la veia amb la pandèmia, i aleshores vaig demanar excuses, perdó, vam estar parlant de que si havien de tenir indicadors per poder entrar o no entrar en funció de que els pacients poguessin veure i per tenir un control, bueno, total. Com veieu, vaig entrar ja completament atabalat, no? I al final li vaig explicar què et passa, no? Vaig explicar el primer que em va sortir, poca cosa més del que he dit, i clar, aquesta sensació que tens, que no connectes, no? Que no pots explicar de debò el tipus de mal. Em va fer 2 preguntes protocolàries, ella també estava amb una estudiant, Mir, diguem que per tant, que com veieu, hi havia moltes coses allà, i el de menys era l'acte mèdic. Al final, jo a més, com estava suat, em feia una mica de puro, no? Això, doncs ara, vaig dir, t'ausculto, no? I uf, tot així. Al final, vam acabar la visita. Vam acabar la visita decidint una analítica. Però jo vaig sortir d'allà igual que vaig entrar. O sigui, les meves preocupacions de és greu, no és greu, però què me passa, doctor? Què puc fer? I si sirve, no sé, el deporte, si puc fer les vitamines, no sé quant està. O sigui, totes les preguntes és un dels meus punts, no? I a més ho he discutit molt amb consultors i amb directius d'hospitals, és que la puntualitat no és essencial en l'acte mèdic. No és essencial. És igual, si tu vas a un metge i aconsegueixes connectar, explicar-te, que t'entenguin, que et diagnostiquin i que et receptin una cosa que et curi, quina importància té la puntualitat? Doncs no, dintre d'aquest món atabalat acabem fixant-nos en coses i jo, mira, vaig perdre aquell acte mèdic, per les 2 parts va ser un acte fallit, o sigui que i no em vaig quedar ni tranquil, etcètera. Afortunadament intentaré en la següent fer-ho millor. Però, bueno, veieu una mica aquesta imatge que podria representar
la situació de bona part de nosaltres respecte al nostre dia a dia. El sofrito i el mòbil. Si anem fent tres coses alhora, unes coses de casa, una trucada gestionant alguna cosa, ja estem preparats, vestits per... Això com acaba? Com acaba això? Jo, visc a prop d'aquí, l'altre dia fixant-me, la gent amb els... aprofita els semàfors, conduint no es pot llegir. És absurd, no? Vull dir, de fet, no només no pots llegir, sinó no pots menjar un bocata, no pots... Per què? Perquè has d'estar 100%. Doncs, ara hem descobert que la gent està conduint i llegint. I en aquest cas, que anava a dir, és que és una nota de fa dos dies, en el semàfor d'aquí a la dreta, si hi havia una persona que estava escrivint aprofitant el timing d'un semàfor, no? Clar, o sigui, aquesta persona d'aquí, això acaba malament, però acaba malament perquè acabarà amb mal, amb mal a l'esquena, i hi haurà d'anar a un fisio, doncs per guanyar un temps acabarà perdent molt més de temps, perquè haurà de buscar el fisio, haurà de no sé quantos, no? Però, a més, clar, és probable això, doncs, que el telèfon aquest, jo què sé, se li caigui el sofregit, no? Encara estem aquí. O sigui, veieu que no és una bona estratègia. No és una bona estratègia. Aquí a la foto... No ho veieu, però està representat molt hàbilment unes línies que són com l'olor, no? Doncs en el qual és el vísteme despacio que tengo prisa, que tots coneixem. Doncs això acaba malament. I acaba malament perquè estem patint, i aquest és un dels temes, o sigui, amb aquest sistema atabalat, patim. O sigui, la gent pateix sistemàticament, patim sistemàticament, no? D'estrès i totes les conseqüències que això està, no? Fem patir als altres, això també és molt interessant, com la cultura de l'estrès es va com distribuint, i sembla que ja... Tu vas atabalat i ens atabalem tots col·lectivament per coses que no... Però la qüestió és que al final la feina es fa pitjor. O sigui, la feina es fa pitjor. O sigui, aquesta gestió que s'està fent, esperem que no fos una gestió significativa, però totes les coses... O sigui, el nucli de la nostra activitat, aquells punts que ens fan encertar, no encertar, connectar, aconseguir, s'han de tractar amb certa calma, perquè la gestió aquesta està mal feta. Doncs aquesta és una mica el que pretén la proposta alternativa i una mica denunciant aquests errors. I, bé, no pararíem, en citaré tres, perquè veieu això, una plataforma petrolífera, no sé si la recordeu, ja del 2010, hi va haver una explosió al Golf de Mèxic. Aleshores, havien trobat, fixeu-vos, BP havia trobat un jaciment de petroli boníssim, potser dels millors del món i sobretot molt accessible. Però van voler explotar-ho acceleradament, segons uns timings que estaven massa apretats. I aleshores no tenien temps, o sigui, del formigó no tenia temps de quallar, no tenien temps de revisar les coses, no tenien temps de verificar quines experiències hi havia en plataformes semblants als errors que es podien anar produint. I aleshores, bé, doncs això, doncs 11 morts, són 17 ferits i la major marea negra de la història. O sigui, no, com veieu, gent molt intel·ligent, fent coses molt acurades, formalment, però que es va perdent, que ha perdut el cor, l'essència i el sentit comú i el sentit humà de la situació. Encara, perquè la realitat supera la ficció, aquest és un dels meus lemes, que no cal inventar-se, el Quim Monzó, del qual jo soc molt fan, que sempre explica en els seus articles històries increïbles, i hi ha una discussió, l'altre dia tenia amb les meves filles, sobre si s'ho inventa, i sembla ser que no s'ho inventa, sinó senzillament mira i la realitat supera la ficció. Aleshores, el colmo de la intel·ligència, el que considerem emblemàtic de la intel·ligència, és la NASA. Oi? Aquest tio per la NASA i tal. Doncs la mateixa NASA va tenir unes pífies de foc artificial de fira. Sabeu el transbordador Columbia, el febrer del 2003, havia de donar una volta a l'espai, aleshores, quan van despegar, es va desenganxar un dels panells que hi havia com de seguretat en la torre i el desenganxar-se va danyar un tros de l'ala. Van fer la volta espaial, però quan van tornar a la Terra no va aguantar el fregament i es van desintegrar els set
els nens astronautes que està allà. No? O sigui, veieu, si és la gent més intel·ligent fent coses estúpides, i una vegada més, la pressa, aquestes frases, sí, que la pressa fa estúpid a les persones intel·ligents i a les organitzacions. Després es va analitzar que un dels punts de la filosofia de gestió de la NASA en aquella època era faster, better, cheaper. El que sentiu. O sigui, potser sí que està bé anar a la Lluna, això ningú no ho posa en dubte, però hi hem d'anar. Vull dir, amb 4 duros i a tota llufa. O sigui, sí, no? O sigui, quina necessitat hi ha? Veieu que és com aquest virus, o sigui, és una malaltia individual i col·lectiva. I clar, la meva reflexió són casos extrems, casos de vida o mort, en aquest cas. Però la qüestió és, o sigui, quan abans, o sigui, si estem disposats a posar la vida en risc per aquesta acceleració, aquesta pressió, aquesta que està associada també amb certes patologies psicològiques, no? De l'orgull, de la prepotència, de la perfecció, etc. Quan abans hem perdut la connexió, el treball en equip, la plenitud a la feina, la satisfacció, per suposat, o sigui, els errors arriben a succeir després de tota una cadena de descuits, no? Un últim exemple per fer una història d'una altra naturalesa és el... Això no funciona. En aquest cas és un programa informàtic d'una empresa de videojocs, la CD Projekt polaca. Vale. Una vegada el mateix. O sigui, havien fet... Si presentaven, això és de l'any passat, diguem, l'últim invent, no? Un programa informàtic, un joc que permetria, hi havia moltes promeses, un excés de promeses, però al final doncs no es va aconseguir diguem, que estigués a punt en el moment que s'havia previst, malgrat tot es va treure al mercat, aleshores això deien que hi havia errors, que els protagonistes se'ls hi caien els pantalons, allà els superherois, i que hi havia fallos, aleshores van haver de fer parxes, aleshores les plataformes que ho distribuïen van començar a queixar-se, a fer devolucions, al final, una vegada més, per culpa de l'acceleració, de l'excés de pressió, del no dimensionar, de no prendre's les coses d'una altra manera, doncs, va acabar l'empresa, està totalment al borde de la desaparició, de la quiebra. Per tant, tenim una malaltia, o sigui, la velocitat és una malaltia i és una malaltia que la tenim. Quan puc fer sessions amb personal present, no? A la vieja usanza, doncs podem fer petites qüestionaris sobre el grau d'estrès dels presents, no? Se n'han fet molts estudis, però... I no deixa de sorprendre, tot i que la gent que en general ve a les sessions, segurament hi ha una selecció, que són persones que almenys han agafat aquell temps per poder venir, però amb facilitat més del 50% estan vivint 2-3 dies a la setmana amb aquella sensació, que és un altre tipus de test que podeu fer, si teniu un amic i aleshores el truqueu, un bon dia, un amic vostre tota la vida, això, el truques. I llavors es posa i el més probable, no, és que es digui: ostres, tu, perdona, Gabriel, és que tinc un dia, és que mira el que ha passat, és, no sé si t'expliqués, és que han vingut uns d'aquí, bueno, pues ja et truco demà. El truques demà, uf, encara pitjor que ahir, és que dalt, no, tal, és que... Clar, i vas trucant i sempre està, o sigui, tenim això, percentatges de 50, 60, 70% del dia i dels dies i de les setmanes i dels mesos. O sigui que pot haver punts d'estrès, una hora d'estrès al dia o un dia a la setmana o la quinzena, però quan això es cronifica, ja es veu que hi ha alguna cosa que està mal dimensionat, que està mal gestionat. Ara, amb la pandèmia, dintre dels estudis que s'han fet laborals, n'hi havia un de molt interessant que era... que deia que més del 80% dels professionals no volien tornar als ritmes anteriors a la pandèmia. I que realment és un mal molt general i que crec que té un punt quasi bé d'urgència i que, bueno, és un make your mind, o sigui, t'estàs donant com un cop de cap, un cop de cap. O sigui,
El 90% aproximadament de les persones consideren que haurien de viure amb menys ritme o que voldrien anar al gimnàs, i això crònicament, o atendre més els amics d'un any, d'un altre any. Per què no es fa? Quin és la... Vale. Què fem davant un semàfor en groc? Davant un semàfor en groc, el que s'ha de fer és esperar, però en canvi, jo el primer, el semàfor en groc és, i si passa el vermell encara més, no? Ja es veu que és una mala estratègia, que una de les... De fet, és el primer pas de qualsevol procés de pacificació seria seguir aquest principi, no? Slow down for yellow lights, que quan hi ha a l'organització, a l'equip, a la formació, on sigui una senyal groga, el raonable, l'assenyat és parar i veure què passa, no accelerar, a veure si superem. Però ens ho diu també la Kimi Werner, que és una bussejadora hawaiana, i ella explica un TED que és interessant de veure, aquest consell. When you feel the need to speed up, slow down. I diu, clar, quan tu estàs bussejant i comences a tenir un problema, que el teu cos et diu intentar atabalar-te, anar més de pressa, forçar... No, allò és la mort, segura. El que has de fer és tranquil·litzar-te, perquè així el teu cor va més lent, així pots... Ell arriba a estar 4 minuts 48, és el seu record d'immersió d'apnea. Però el pitjor que pots fer, perquè es consumeixes més oxigen i sobretot perds la claredat. I això ho explica amb un exemple molt... que veieu en una foto. Quan et trobes un tauró, podríem entendre, i m'agrada aquesta imatge, que per el Covid és com un gran tauró. Quina és la sensació quan trobes un tauró? Què fas? Què fan a les pel·lícules? Tiburón, quan veuen, es posen a córrer. És el pitjor que pots fer, perquè t'empaiten segur. I per tant, ella, dintre d'aquesta claredat i d'aquestes pautes de busseig, quan ha viscut un tauró, quan li ha passat, especifica al revés, es relaxa. I diu que acabes relaxant el tauró i tot. És curiós que al final ens atabalem sols i si nosaltres ens calmem, veiem que potser el client es calma, potser es calma l'altra part i ha arribat a fer... Acaba ballant amb els taurons. Quan tenim la necessitat d'accelerar, jo no podia treure'm del cap, això el Carles Reixac, que m'ha vingut al cap quan preparava aquesta sessió, que també era un exemple de bona part de l'esperit que aquí estic defensant. Es deia que media sus fuerzas i que era com un gandul, però si calia en el moment tal, feia el gol i ja està, i passava. I de fet, una mica traient d'això, va arribar a tenir o té una secció al Mundo Deportivo amb aquesta frase, que no sé, la frase del correr es de cobardes. I també em venia al cap una altra de les persones que ha portat, sens dubte, independentment dels colors que defensi la història del futbol, que és el Pep Guardiola. Els equips del Pep Guardiola, com sabeu, corrien molt menys. El córrer és aquesta patologia del que no té recursos, del que ha perdut el centre, del que no coneix la seva essència, del que és clarament una patologia. Fins aquí estem segurs d'aquest primer punt. Els altres anirem més de pressa. El segon, hi ha una altra manera de viure. Hi ha d'haver una altra manera de viure, com ens deia aquest anunci. Hi ha uns principis, només dius que hi ha, aquí n'he triat 9 i no en comentarem cap. Només m'he fixat, per exemple, el menys quantitatiu i més qualitatiu. A l'hora de gestionar, a l'hora de mesurar, a l'hora de planificar, és una eina totalment professional. Si vas per lo quantitatiu, atabalaràs més, ensenyaràs menys. Però veure que tot això no és només reflexions de vora el mar en dia de festa, hi ha empreses que tenen, que han anat per aquesta línia i que fan polítiques concretes per avançar. El mateix Netflix, amb els seus criteris per valorar les notes,
d'un projecte, com va, doncs són tan senzills com això. No hi ha errors, està bastant bé, o és experimental. Clar, si us doneu compte, això també a mi sempre fa pensar en el sistema educatiu. Jo tinc uns quantes filles i fills escolaritzats i clar, veus que això s'incompleix. De fet, Cal Honoré, que és un dels inspiradors, dels difusors del moviment Slow, que ve sovint a Barcelona, el seu primer llibre és això, In Phrase of Law, o sigui, l'elogi de la lentitud. El seu segon és l'educació dels nostres fills en un món hipercompetitiu. O sigui, el sistema, l'educació, l'ensenyament, rep d'aquesta acceleració i fa moltes coses molt fraccionades, amb notes molt formals. O sigui, tu tens una nota, jo he arribat a tenir dels meus fills un foli per les dues cares, la meitat en anglès, de caràcter Marx, de no sé què, el teu fill està en 3,2 de l'actitud de fortitude, no? I tu dius, no sé, això és gestionable? Si us fixeu, curiosament, quan tu comences a plantejar coses de Slow, al final veus que connectes amb la gent, connectes amb l'ànima, però connectes també amb la pròpia feina. O sigui, un sistema de mesurar els resultats dels treballadors o dels alumnes massa quantitatius, amb masses alertes, molt formals, no transmeten ningú missatge. Estressen i no eduquen, no? En comptes de dir, no, aquest nen el que li passa és que és una mica desendreçat amb els seus quaderns. Bé, això ho puc entendre, ho puc intentar aplicar, però si et diuen que és un 3,2 de fortitude, doncs et quedes igual que estaves. Bé, yes, we can, la frase de Barack Obama, la Vanguardia es feia ressò amb un article brillant, ¿por qué Obama tiene tiempo para el deporte y nosotros no? O sigui, no només és una necessitat, sinó que ho podem fer. O sigui, cap de nosaltres té el nivell d'exigències i de demandes potencials que pot tenir el president dels Estats Units. I, en canvi, ell, perquè tenia clar, i aquí és el fons de la qüestió, és el meu concepte de gestor, de professional, el meu concepte de directiu. Hi ha una malentesa d'en què consisteix ser directiu. En totes coses consisteix en competir amb els propis empleats, etcètera, etcètera. Ell no, ell tenia clar que precisament per poder abordar les enormes responsabilitats que tenia havia de fer una activitat tan, diguem, pacífica, com pot ser tenir un temps, el seu horari normal per dedicar-se a ell mateix, per dedicar-se a l'exercici. Per tant, tenim uns principis i tenim unes eines. I tenim unes eines, aquí en tinc destacades 10 eines per implantar a nivell de grup, a nivell personal o a nivell d'organització. Planificar sense decimals, combatre l'estupidesa funcional. Aquí n'he destacat 3, direm alguna coseta en temps, bé, de 3 d'elles. Una que és la insolència comunicativa o la capacitat de dir no, que també podem dir-ne marcar-se un Sabina, que diuen. El Joaquín Sabina, que és el qual jo el tinc molt apreci musicalment i poèticament o respecte a les seves lletres especialment, no? Però clar, ell, aquest aire de cantar en bohemi, etcètera, clar, casa malament amb el que és organitzar una gira. O sigui, amb una gira la quantitat de gestions, elements, terminis, pressupostos que pot haver, són. Llavors ell, en una entrevista que li feien al diari, en un diari d'Aire Europa, un dia el fan un avió, deia, diu que vaig recuperar, solo recuperé la libertad quan aprendí a decir que no. Aprendí a decir que no. Diu, l'èxit m'ha portat, deia ell, amb una hiperresponsabilitat, amb una persona de per si responsable. I m'ha fet pensar molt, i de fet, les persones, i especialment els directius, diguem, la seva qualitat es mesura per la seva qualitat dels seus nos. És més, en principi, una persona amb responsabilitat ha de dir habitualment no. I ha de dir habitualment no
per efectivament poder-se centrar en aquelles responsabilitats específiques, úniques, no? D'entendre, de decidir. També es coneix molt, no? En el cas de l'Obama, no? Això que portava sempre la mateixa roba, si tenia un pilot d'americanes i de polos, però sempre de color negre, una mica per no haver de fer un esforç de prendre decisions en qüestions menors i, en canvi, poder concentrar aquest esforç que consumeix el cervell, no? Prenent decisions amb les seves grans responsabilitats, no? Doncs aprendre a dir que no. Això encara es veu més clar si penseu en el món dels comercials. O sigui, un comercial bàsicament ha de saber on no va, quins productes ara no impulsa, a quin tipus de gent, no? Perquè si no, la capacitat de fer gestions, no? Diguem, eficients però no eficaces, o sigui, he anat a fer tantes visites, tantes no sé quantos, tal. Per tant, has de fer pocs cops, però que aquests cops siguin els encertats. Aquí una dinàmica, no? D'aquesta eina, que, bueno, la sessió no. Podeu fer-la després, o els que esteu fora d'aquí podeu fer-la simultàniament, que jo proposo, és acudir a la vostra agenda, que no sé, és que teniu encara en paper, o l'ordinador, o el telèfon, no? Doncs, curiosament, anem atabalats, però simultàniament, si un fa un screening dels seus pendents, hi ha moltes coses que un les fa i no creu en elles, però les fa perquè per no saber dir que no, per quedar bé, perquè les ha fet sempre, no? I, per tant, una activitat que, a més, a vegades dic que en el propi llibre es proposa aquesta activitat i, bueno, doncs, si ara agafes la teva agenda els més 15 dies, no? I veus una reunió, un treball que efectivament el fas però sense convicció, doncs, treu-ho de l'agenda, no? I així ja has recuperat el temps que pots haver invertit en la lectura del llibre, no? Bueno, aprendre a dir que no és una de les línies de les eines. Una altra que veig que està tenint, aquestes que ha tingut un impacte més gran que el que inicialment jo havia pensat, és la delegació temerària, el qual demostra fins quin punt era necessària. Perquè, clar, ens trobem amb responsables de persones que estan més atabalats que les persones que depenen d'ells. Estem molt acostumats amb això. O sigui, en una organització, a la mesura que vas pujant de nivell, augmenta l'atabalament, augmenta l'estrès, no? I, evidentment, hi ha alguns elements externs que ho fan, que tendeixen amb això. Però de natural, si un pensa, o sigui, quines activitats necessites tenir més rumiades, més consolidades, més convençudes, més plenituds, no? Pues les coses que tenen que veure amb la presa de decisions, amb el virar el futur, no? amb valorar el present. O sigui, una organització estaria sana, almenys quan el nivell d'estrès dels de dalt, o sigui, i de fet una de les coses de les propostes en relació a l'esponjar l'agenda és la necessitat, que això es pot, diguem, després concretar en termes d'agenda de grup i d'agenda personal, de crear uns espais. O sigui, el cap ha de tenir, o sigui, la manera, una de les frases que en Núria ha destacat era això, que potser no sé si havia entès prou amb la frase només, que jo he vist que al final el que esperen els empleats dels seus jefes és que estiguin disponibles. Que estiguin disponibles. I he trobat jefes bondadosos, atabalats, i que la gent els considera unes persones fredes, distants, perquè no hi són. O sigui, per gestionar persones hi ha d'haver una necessitat física, no? D'estar de proximitat, no? Deia una vegada un, parlant d'aquestes organitzacions i de com els jefes, no? Diu que moltes vegades un basc, al País Basc hi ha les vaques i les fàbriques, hi ha tot barrejat, i deia que moltes vegades els empleats miraven els seus jefes, no? Diu com les vaques, ben passar el tren. Vull dir que estan allà pastant amb la seva feina, apareix un individu que no sap on ve, d'on va, però va tot allò, i passa, i el seu dia a dia allà està. Doncs la delegació temerària és això, sí que efectivament, amb un ordre lògic, les persones de baix han de fer la feina, us deia que dintre del no entendre el rol directiu,
aquest és un clàssic, no? O sigui que tu puges de categoria, passes de ser un tècnic, no? Això es veu molt als hospitals, no? Pues passes de ser metge a ser cap de planta o cap de servei, no? Llavors, d'alguna manera, has de deixar de fer una mica perquè ara tens una nova feina, Però, clar, com el que tu t'ha donat prestigi i el que t'ha donat de comunitat, doncs competeixes per seguir demostrant que tu ets el millor metge o el millor informàtic, no? I a més, això és molt... O sigui, els caps solen ser molt injustos perquè sempre consideren que els que estan per sota d'ell són com més... Les falta un error, que era una frase, no? Quan moltes vegades, quan ells van agafar la responsabilitat, tenien la mateixa edat i la mateixa preparació o menys dels que ara tenen, no? Però la delegació, o sigui, en principi no hauria de ser aquest mantra on diu, debajo de todo jefe estresado hay un empleado desaprovechado. No és un empleado, sinó és tot un equip. Bé, anem ja cap al final. Us vull explicar encara una història de la Universitat de Princeton, que els americans ho han estudiat tot, i fa uns anys vam fer un estudi de veure fins quin punt les persones que la gent walk the talk o si la gent practicava, to practice the preach, o sigui, si estudiar ètica, per exemple, ens fa més ètics en el dia a dia, no? Semblaria una cosa molt òbvia, I van dissenyar un experiment amb molta mala bava basada en la paràbola del bon samarità, I de fet érem una facultat de Divinity, és una facultat de teologia, per persones que serien pues, sacerdots o padres. I aleshores eren persones que anaven a predicar sobre la paraula del bon samarità. No? Mentre sabeu, no? Malferit, van passant tots els jefes de l'època al costat, els jueus, es miren aquell jueu malferit i passen de llarg. No? I aleshores al final hi ha un samarità, que és un enemic d'alguna manera que en canvi el cuida. No? Llavors ells, aquestes persones, havien de fer una conferència sobre el bon samarità i en el camí cap a la conferència se'ls presentava una situació molt semblant a la mateixa que ells explicarien després. No? I aleshores l'estudi, al final, com podeu... Si de què depenia que es paressin a cuidar aquella gent i l'atenguessin? Depenia bàsicament de la pressa que portessin. Llavors hi havia tres escenaris, accelerat, mitjà, de pressió. Llavors, si tenien poc temps, miraven un altre costat i tal, i no feien ni cas. O sigui que o baixem el ritme o la capacitat de connectar amb els nostres equips no existeix, s'evaporarà. D'aquí ve una eina que vull subratllar, que és els espais Vermeer. Els espais Vermeer, el Paul Auster, el novel·lista, va dirigir una pel·lícula, una única pel·lícula, amb una seqüela que es diu Smoke. I ell diu que ell volia pintar com a Vermeer, però que com no sap pintar, es dedica a escriure novel·les. I una mica totes les seves novel·les, si t'hi fixes d'aquesta perspectiva, les seves novel·les són un intent de representar el que són els quadres de Vermeer. Aquesta encajadora de bolillos, aquesta pau absoluta, aquesta concentració amb la feina, aquest ofici, el que ara es diria mindfulness laboral està aquí. I aleshores la pel·lícula ho representa amb aquest estanquer, és la història d'un estanquer i de Brooklyn, del seu Brooklyn, que cada dia de l'any, des de la mateixa punta de Brooklyn, davant del seu estanc, fa una foto. No? I aleshores es fa amic d'un fumador i un dia va a casa seva i li ensenya els àlbums de la foto. Aleshores, aquest William Hart, em sembla que es diu un ros, va mirant i diu, tenca de seguida. Diu, si són totes iguals. No té cap gràcia, això. I li diu, com? No t'has enterat de res? Diu, slow down, what I recommend. O sigui, clar, l'angle solar canvia cada dia. I hi ha dies de vent, hi ha dies de pluja, no? Hi ha dies comercials, hi ha dies laborals, hi ha dies... Doncs clar, la que comences a veure, i efectivament aquesta és una de les propostes, de fet són dues eines, Vermeer ens dona per dues eines, diguem-ho això, doncs, la que comences a veure... Llavors vas veient que les persones que passen, i de fet a la pel·lícula, passa i era un vidu, aquest amic era un vidu, i en aquell moment passava just davant de la imatge la seva dona, ja difunta, s'emociona.
Clar, o sigui, si anem de pressa, no podrem aprendre del treball, no podrem aprendre de les persones. Això proposa, ens porta una de les propostes a fer a casa, seria discutir o analitzar el vostre espai Vermeer, o sigui, saber definir aquest espai de deep work, que també ha treballat Carl Newark, i explica, o sigui, que al final, en el món atabalat que portem, el que és escàs no són els recursos, el que és escàs és l'espai de treball profund. O sigui, 2 hores de treball profund, les meves filles que estan ara fent treballs de fi de carrera i coses així, els dic, bueno, o sigui, més val un mes intensitat fent el treball de fi que 6 mesos, encara que sigui el doble de temps, amb més dispersió, no? I això, igual, a l'hora d'analitzar, hi ha una cosa, hi ha uns experiments aquí, la concentration residue, que s'analitzen, o sigui, quan una persona està fent un treball, un document, un e-mail o una trucada, fan experiments, el sol fet que entri alguna persona de fora i surti fa que la concentració, es calcula que la persona tornarà al nivell de concentració que tenia al cap de 15 minuts. Si tu estàs començant a pensar un tema, a analitzar, a valorar, els experiments que es fan, només sentiu que entri i surti. Llavors, la persona, les interrupcions, i ara estem en un espant de treball concentrat que no arriba als 9 segons. O sigui, cada 9 segons tenim una activitat mental. La capacitat de fer deep work, de tocar el cor de la cosa, com va passant a mi amb la doctora. No vaig tenir un moment de pau i vas perdre la visita. Això és el que es tracta de plantejar aquest espai Vermeer. Deia que això no és una cosa totalment de hippie, sinó que l'empresa Novartis, per exemple, té un programa en el qual hi vas participar, això de crear els espais Trèvol. Aleshores, hi ha tota una cartelleria des de jo estic ara en Trèvol, estic concentrat, hi ha unes franges horàries per trucar i unes franges horàries per treball concentrat, i cadascú ha de pensar quin és el seu concentrat. Bé, fins aquí pràcticament el que volia dir, encara que em quedava una última pregunta, que és, i tot això, tenim un obstacle enorme, un obstacle major, un elefant, que es diu, a tot aquest plantejament. Que es diu, aquí ho tenia, ho vaig recuperar d'un WhatsApp que vaig fer fa molt temps, el desembre del 2015, que es diu, jo aquí li deia el WhatsApp, la interferència digital. O sigui, tot això de connectar amb la gent, de tenir concentrat, doncs té un enemic mortal, que és la interferència digital. I aquí m'ha fet gràcia per haver copiat tal qual ho vaig fer en el 2015, que no sabia ni com s'escrivia. Dic, WhatsApp, nunca antes ha existido un arma de destrucción más masiva. Se interpone entre padres e hijos, entre profesores y alumnos, y entre intimidad de los esposos. Poco puede quedar de sociedad. No es extraño que sea ya la primera causa de muerte conduciendo de consulta psiquiátrica y de fracaso escolar. Això era un desfogament davant del propi fracàs meu personal. Aquesta és l'última pel·lícula que vam veure a casa. Com veieu, estem veient la pel·lícula, però aquí cadascú està veient. I si gravéssim qualsevol altra escena de la nostra vida, una parada de metro, un autobús, a les oficines, ens trobaríem aquesta mateixa situació. Jo vaig escriure un llibre que era el japonès que estrelló el tren per a ganar tiempo, un cas real. El llibre que encara no he escrit és el gallego que estrelló el tren perquè estava hablando por el mòbil. Vull dir que la realitat supera la ficció. I per tant, aquesta és una altra eina sense les quals totes les altres és difícil que serveixin d'algú, el segon detox digital. Hem de tenir una política de restriccions, de detox digital. Bé, per tot això, i fins aquí la meva explicació, el departament tenia una oferta, on m'ha fet l'aposta, aquesta aposta de concretar d'un programa de fins a 5 sessions, que està dissenyat amb aquesta idea de aquesta línia verda seria com el flux del dia a dia, del nostre dia a dia, i en comptes que fossin sessions en paral·lel, són com diferents moments amb el qual reflexionem i prenem consciència i compartim experiències i diagnòstics per sortir d'aquestes sessions amb un plan concret
i representat per aquesta mà, si ho veieu, i després es pugui aplicar al llarg de la setmana. El contingut aniria una mica amb les eines aquestes que es derivaven de les que ja hem anat dient, o sigui, el programa de desacceleració, el programa aquest, no? Davant la incertesa ens cal liderar pacíficament, comença a preparar-se davant de les senyals, i després això, de fet aquí inicialment era pacificar, seria pacificar l'agenda, i veuríem algunes eines aquí, pacificar la forma de gestionar, pacificar l'equip i finalment pacificar-se un mateix, això també té la seva pròpia estructura conceptual i té també uns recursos diversos per això. Bé, em sembla que... Sí? Sí? Tenim... Fins aquí la meva presentació. Doncs a veure, el xat ha estat així actiu i hi ha moltes reflexions que si voleu comentem algunes, però si voleu primer fem les preguntes més directes. Per exemple, es pregunta si l'Olga ens pregunta si aquest plantejament que presentes és antagònic als mètodes anomenats àgils, com l'Scrum o... A veure, l'Agile, efectivament, pot semblar, o sigui, estar en la mateixa zona, el camp semàntic, i o sigui, l'Agile pot ser un recurs o també pot ser un enemic. O sigui, jo he vist interpretacions d'Agile molt accelerades. De fet, molts dels punts d'Agile, la mateixa idea de, que en principi l'idea d'esprint seria contrari amb això, però després quan veus el concret, t'adones que en el fons molt de l'Agile és una mica... Una de les meves propostes és planificar, dèiem, brotxa gorda, que vol dir planificar, diguem, l'engròs i no el detall. Algunes... L'Agile és en si una metodologia que, com sempre, ells mateixos també defineixen, l'important són els hàbits que hi ha de fons. Els hàbits del bon Agile sí que estan en aquesta línia, però la veritat és que ell s'ha fet servir habitualment més aviat per lo contrari. Però en principi no són termes antagònics, estan en paral·lel una mica i hi ha elements que jo mateix els faig servir i alhora l'Agile d'alguna manera... En el fons la idea aquesta de tenir les coses al ritme que la vida ens va donant i de no planificar d'una forma excessivament farragosa, això coincideix, però també pots fer... Ara em ve al cap una consultora amiga meva que treballa amb una multinacional, consultora és interna, està treballant temes de mindfulness, i que també és un altre dels elements dintre d'aquesta paleta de recursos, el mindfulness, però em deia que estan tan atabalats, he de fer-ho tan de pressa, al final la pobra està aplicant una tècnica que en si podria portar a la plenitud i a la pau i a la connexió amb un ritme que la desnaturalitza. També ja la Carme, la Gemma van preguntant una mica així com desaccelerar, quan reflexionar. I la Gemma precisament diu, i com es lidia entre la cocció a foc lent i l'eficiència que reclama el mercat laboral? Fan aquesta pregunta reflexió. Jo entenc aquestes dubtes de fe. Jo el que intento mostrar és que no és una qüestió de fe, sinó que hi ha números i intento apel·lar a la pròpia... Quan fem treballs en directe, a la pròpia experiència de cadascú. I quan un analitza, com jo vaig fer l'autoanàlisi d'aquesta visita al metge, un se n'adona que és una mentida. I, clar, convé fer-ho en un entorn una mica, diguem, acompanyat. Si un és un llanero solitario, encara que hi ha hagut gent que també s'ha apuntat a pacificar-se individualment i amb coses en el sentit de dir, doncs jo... No aniré a aquestes reunions si som més de tal, si en els primers 10 minuts de la reunió digue'm el que he de fer i no em tinguis presencialment. I alguns se n'han sortit. Jo crec que és una mica això com... D'acord.
Bé, doncs no sé on hem quedat. No, explicava això fins quin punt, o sigui, que no és un tema, encara que pugui semblar de marcianos, és tot el contrari, i és més aviat el del traje nuevo de l'emperador, del conte d'Andersen. O sigui, m'explicava una persona això, que estava intentant i que, per exemple, cancel·lava, o sigui, doncs aquesta reunió de la setmana que ve o aquesta formació que està convocada sense anticipació, sense temps de rumiar, sense xup-xup, no? Tothom ho veu, però clar, tot això rivalitza amb un dels temes que s'ha estudiat molt ara a l'organització, que és la sensació de seguretat. La falta de sensació de seguretat que tenen el 80% dels treballadors fa que quan tots diem, o sigui, no acceptem el que veiem. O sigui, tots veiem que està sobredimensionat el programa i sobrecarregat, però no ho diem. Doncs a la que efectivament aquella una persona diu aplacem, tothom diu uf, i ara ara, perquè tothom pensava igual. O sigui, jo crec que efectivament a la que, no sé, es posi de moda, per dir-ho d'una manera frívola, o la que ens hi posem de debò a pacificar-nos, a baixar el ritme en aspectes concrets, tots trobarem, o sigui, aquesta bona sensació, aconseguirem arribar abans a les coses, no? I en millors condicions. O sigui, si jo, no sé, doncs, hagués arribat més pacífic, centrat, amb una estona al revés, una de les pràctiques, no? Són, i és també el primer recurs, no? D'un procés de pacificació, és el parar-se. El parar-se, jo una mica provocativament, i al·ludint a la meva formació de col·legi religiós, de base, que eren anar de recés. O sigui, crec que hem d'anar de recés. O sigui, quan hi ha molt groc, hem d'anar de recés. Cadascú veurà on ha d'anar de recés. El govern italià del Romano Prodi anava de recés amb els seus ministres quan tenien reptes importants i aquí ningú. Aleshores, hi ha mètodes i aleshores és quan un es troba, perquè jo puc fer, i alguns estudis vaig fent, per exemple, planificacions estratègiques. Si fas la planificació estratègica atabaladament, sense holgures, no la fas borrosa, no s'aplicarà. O sigui, establim objectius pels empleats que no els coneixen, perquè no estan, diguem, acordats, perquè no estan rumiats, perquè no han sigut a foc lent. O sigui, la millor demostració que ja parlava amb una filla meva deia, què és millor si tu vols ser especialista de cinema? Veure una pel·lícula cada dia o una pel·lícula a la setmana? Al cap d'un any, qui sap més de cine? El que veu una pel·lícula a la setmana. O sigui, amb una pel·lícula al dia ja no saps ni què has vist. O sigui, realment és una mentida. I crec que a la que... Clar, la idea és fer-ho progressivament, però això amb coses tan senzilles com dir i aquesta reunió que la teníem setmanalment, no la podem fer quinzenalment? I ja ho veureu com augmenta la plenitud, augmenta la preparació, augmenta l'aplicació, disminueix l'estrès. Funciona. En Javier comenta que si, en quin entorn s'ha de potenciar l'slow management, l'slow system, disculpa. Val per tots els esglaons de la piràmide o només ens fixem a la part superior de les organitzacions? I enllaçant això amb una miqueta, diu, com comences a baixar aquest ritme? Per exemple, si el teu cap és incapaç d'afluixar, o com pots contribuir a que se n'adoni i faci passos en aquesta direcció, no? També venia lligat una mica amb el que acabes de comentar, però... Bueno, això ja és molt, o sigui, que vivim aquesta consciència d'aquesta necessitat i que ens plantegem el com, no? A mi em venien al cap dues coses, unes que persones que han anat a alguna presentació meva i que han comprat llibres, no?, per les persones que depenen d'ell, no? Jo, en principi, es deia que, bueno, doncs molt bé, va bé, però el llibre no... Però el que m'interessa és el gest, no? I és l'eina, no? Som més brillants i potser més... I m'ha passat aquí al Departament de Justícia, quan feia aquest curs de gestió d'incompetents, amb aquest taller de gestió de col·laboradors, recordo que, clar, moltes vegades la gent diu, tot això és molt veritat, però és que, clar, amb aquests inútils que tinc a baix i tal, que són el contrari, que són uns dropos, que són no sé quantos, no puc fer-hi res. I amb la qual cosa, de fet, el gestor d'incompetents és pensar que són els altres, però al final també els que gestionem també ho són. Però me'n recordo un dels cursos, que ho he dit molt, que hi havia una persona que va venir, ella i el seu cap. Però realment era la de baix que havia portat a la de dalt. O sigui, aquesta persona estava fent
el que també alguns fan, o sigui, que agafen el llibre, diguem, com a representació del llibre, les idees, i les intenten tirar cap amunt, el qual té més mèrit, no? Però, jo crec que és donar un primer pas, establir un sistema, començar amb alguna cosa que estigui molt, molt sortida de mida, o sigui, el sistema d'avaluació, el sistema de planificació, dintre de la saturació, és que els processos, això jo us estaria posant ara hores, de fet, diguem, transparències d'aquests sistemes de millora de la gestió, diguem, saturats, exagerats, no? que omplen d'indicadors, que omplen d'activitats, o el més senzill, o sigui, es fan reunions i aleshores, en el cas que ja tinguin l'agenda, es concreten tantes coses, no? Que a l'hora de tornar pues no hi ha hagut temps de fer-les, no? No tindria més sentit. I sembla que la millor... El problema és aquest. Pensem que fer les coses millor és fer-les més de pressa, no? I hi ha, no sé, hi ha el despacito i buena letra, no? A poc a poc i bona lletra, que de fet hi ha una versió de Teresa de Jesús que diu això. Diu, despacito y buena letra, agafa la frase, diu, el hacer las cosas bien, importa más que el hacerlas. El hacer las cosas bien importa más que el hacerlas. Si un revisa els informes que han tingut impacte, les pàgines, els paràgrafs, els e-mails que han tingut impacte, aquesta és la idea. O sigui, en comptes de fer 25 e-mails superficials, fer-ne 5 més essencials. I d'acord, i també decidir un espai per a la superficial. O sigui, potser hi ha d'haver, però, coses concretes d'això. Un pot agafar, per exemple, un blog i dir, doncs, jo tinc 2 hores el dimecres a la tarda, això amb la gestió de persones ho fèiem així, o sigui, l'agafar el calendari d'una persona i buscar aquests espais Vermeer i aleshores directius, això que s'han proposat, recordo una que es va proposar, era directora d'una agència, fins a les 11 el dimecres tenia l'agenda buida. I aleshores en aquella estona, s'enterava de debò del que passava i connectava amb la gent. Diu que al començament li van dir, doncs, i ara aquesta què li ha passat? Però, realment es poden fer petites passes i el resultat és bastant... No s'ha d'esperar molt per tenir un primer feedback de que això funciona. Doncs, si algú vol fer alguna pregunta de la sala, dels que estan presents aquí. Gabriel, gràcies per la teva conferència. Jo només volia plantejar una pregunta que una mica el que s'acaben de preguntar fa un gran moment. Dic, com compagina la tendència dels temps, el signe del temps, que és abocat a la pressa, i conciliar-lo amb aquestes idees de gestió pacífica? Com congenia les dues coses? O sigui, viure en el context del dia a dia en un món tèrbol i difícil. En el títol del llibre, de fet, ha sortit aquesta idea de la revolució slow, no? Que era una paradoxa, no? Aquesta revolució pacífica. Realment, o sigui, i a més hi ha interessos, ara no vull fer aquí sociologia barata, però efectivament hi ha molts interessos de sobrecarregar-nos, de sobresaturar-nos de diferents perspectives. I per tant sí que té alguna cosa de revolució. I té alguna cosa, no sé per què m'ha vingut al cap la paraula, de sacrifici, potser, en el sentit, sobretot aplicant-ho, per exemple, en el tema digital. O sigui, el dia que tu desenganxes, et pots desenganxar d'una xarxa, et pots desenganxar unes hores. Clar, hi ha una desintonia. Hi ha una desintonia perquè una persona està acostumada a que jo t'envio un correu a les 10 i tu, si a les 10 i 5 no l'has vist, no tens el clic blau, ja em poso nerviós o ja penso que no sé quantos, ja començo a teoritzar. O sigui, hi ha d'haver algun tema inicialment. Jo crec que és bo, però això és un principi de tot el canvi organitzatiu. Aquí el Jesús podria parlar molt més que jo. O sigui, crec que és bo, diguem, fer les coses d'una forma pública, sistemàtica, i dir a la gent el que... Doncs ara me'n vaig i no em connecteu fins a tal hora. O sigui, crec que la gent es va acostumant, no? I que podem i necessitem, jo crec, anar creant i que trobes complicitats. O sigui, em sembla que estem tots lluitant contra nosaltres mateixos, en definitiva, no?
i que quan un aixeca la mà, uf, o sigui, de debò que es nota i val la pena. Sí, has donat una dada, si no he entès malament a l'inici, sobre com prop d'un 90% de les persones encastades no voldrien ni bojos tornar a la situació d'abans de la pandèmia. M'ho pots explicar? Mm. Perquè no m'entenc. No, aquí hi havia moltes dades, n'he donat un parell, però les dades són que efectivament el nivell d'estrès, no? I els errors i la falta de connexió i el sentit de plenitud. No? Hi ha estudis, o sigui, Gallup i Cantor són les dues empreses a nivell internacional que es dediquen més a fer estudis de microsociologia, per dir-ho d'alguna manera. I ara, el mes passat, va fer una qüestió d'aquest tema. No? I llavors em cridava l'atenció. Ho feia per franges d'edat. Eh? Jo, de fet, he donat la xifra de la franja d'edat, més o menys, segurament els que estem aquí, no? Potser les franges d'edat eren menors. O sigui, els més joves tenien un percentatge menor de resposta. No? En el cas de la meva franja, diguem 40-50, estava en 81%. No? I era un estudi, això, doncs, no, sobre, efectivament... Clar, aquí podríem... O sigui, jo he vist els resultats, no he entrat a la profunditat d'aquesta dada en particular. Clar, perquè tampoc tothom ha baixat el ritme amb la pandèmia, no? Jo, de fet, efectivament, més aviat l'he pujat. O sigui, era més aviat una sensació, més aviat una percepció, que, de fet, a mi la xifra que més m'interessava o m'interessa en aquest sentit i que vaig tenir certs estudis, però encara molt parcials, és el percentatge de gent que en general vol canviar el ritme. O sigui, que si tu, si dissenyessis la teva setmana laboral o més, depèn de l'horitzó que agafis, o sigui, jo soc conscient, o sigui, jo vull canviar el ritme, no? Llavors el percentatge era molt alt, és molt alt. I aquí he agafat aquesta referència d'aquest estudi de Cantor, amb K, que deia això, doncs, aquesta era la pregunta que feien. No? Però, efectivament, jo sota les supòsits que no... O està molt matitzat, o jo, personalment, jo abans de la pandèmia tenia una vida, d'acord? I des que va començar la pandèmia, el confinament i el teletreball, no tinc vida. Sí, sí. Perquè com estem connectats permanentment, multiconnectats, perquè a més tenim molts dispositius, multicanal, és molta la informació que rebem alhora per diferents vies. Les reunions... Es concatenen, vull dir, de 9 a 10, de 10 a 11, de 11 a 12, de 12, perquè abans, clar, com t'havies de desplaçar, doncs com a mínim aquella estona podies fer un cafè, ara no. Ara surts d'una reunió, estàs parlant d'un tema i li dius al servei, ping, ara posa't en una altra cosa, ara posa't en una altra cosa. De cada reunió surts amb feina i aquesta feina l'has de fer fora del teu horari laboral. Amb la qual cosa, l'horari laboral, que abans era de 7 hores i mitja o 8 hores, ara és de 10 hores, caps de setmana inclosos. Llavors, és que és un camelo. Sí, sí. És un camelo total. Sí. Perdoneu, que algú ho havia de dir, però és un camelo. Sí, jo ho veig així. La pandèmia era una oportunitat i s'han fet alguns cants, no?, d'aquesta tornar al camp i tal. Jo al municipi, on vaig estar entrant a Palafrugell, han rebut 300 sol·licituds d'empadronament allà, o sigui, era una oportunitat, o pot ser una oportunitat, però no està clar que efectivament la manera de reaccionar hagi sigut cap a la calma, sinó jo, de fet, em feia gràcia ara una de les quatre, però jo deia que havia passat d'una feina a 5 feines, perquè a part de la feina que havia de seguir fent i amb més dificultat, perquè l'havia de fer a distància, i havies, doncs clar, a més havia de ser el profe dels meus fills, no?, perquè els tenia a casa, en el confinament dur, havia de ser el que feia totes les coses de la casa, també, i havia de ser, a més, el que atenia, i això era molt divertit, a totes aquelles activitats que es van crear, suposant que, com tots teníem tant de temps, doncs ara resulta que la gent revivia xats, hi havia tertúlies, hi havia no sé quantos i tal, o sigui, el qual havia passat d'una feina a quatre, o sigui que ni de bon tros,
almenys pels que no vivim al camp entre gossos i sense càrregues familiars, havia sigut el contrari. Sí. Sense gossos. I cada matí, quan em desperto, el primer que sento són els ocells. Jo visc així. Però això no treu que jo a les 7:45 ja estic connectada i acabo a les 8 del vespre. Cosa que abans no feia. Sí, jo crec que al revés, o sigui, com tu dius, la nova situació ens fa més vulnerables i fa especialment necessari crear aquells espais i d'aquella desconnexió i aquella atmosfera. O sigui, crec que efectivament pot ser, però d'entrada no, ha sigut un moment de pau. Però a veure si amb això ho aprenem. Però ja no sé. Al xat estan comentant que això, que és vida, no? La Paqui Prat demana que és vida. També diu que és impossible desconnectar el 100% amb el teletreball. I en canvi, per exemple, l'Olga comença que doncs, jo abans no tenia vida, no? Estan en la part contrària, com ella és de les persones que no tornarien abans de la pandèmia. No deixem de banda confinament amb nens, però diu, allò sí que va ser un horror, no? Comenta, però que ella està millor ara. Aleshores, també hi ha preguntes, hi ha gent que està preguntant que volen a veure si podies donar com eines, no? O a veure, podríem entrar en més detall com implementar tots els, en diferents àmbits això que comana, que de l'slow management. I també hi ha el Didac diu que ell és un cap de mena accelerador, relacionador, innovador, que veu oportunitats per tot arreu i amb tots els defectes associats. I es desespera amb la gent lenta i rígida del seu equip. Que li donis un consell. I hi ha gent que diu que prendrà nota també. Bueno, jo de la pregunta que està recurrent, no de com, evidentment no hi ha una resposta, no hi ha solucions. Dels grans problemes no tenen solució màgica, perquè suposen un canvi d'hàbits i suposa... Però el que sí vull és tornar a referir, no?, que tot això està, diguem, promogut per el CEGFE. I hi haurà una oferta, tant del programa de curs, diguem, més en obert, com un programa de coaching d'equips, com de coaching dels directius. O sigui que aquesta feina dintre d'aquesta obsessió que té el CEGFE perquè les idees es concretin, pues estamos trabajando en ello, i per poder anar donant pues, grans solucions, petites solucions, no? I una mica hi haurà formats. Després hi havia una altra cosa que has dit que ja no me'n recordo. Consell a un cap accelerat. Sí, aquesta m'ha fet gràcia i a més li vaig regalar amb una empresa que assessoro que el jefe és un exemple perfecte d'aquesta, al contrari del deep work, és el swallow, el treball superficial. Les xarxes i el treball en xarxes ens superficialitza. I llavors em va fer, si li vaig regalar, també amb una certa intenció, i me va tornar dient que li havia, bueno, ha llegit el comentari, i em va dir, el seu comentari, ui, això, si tens un fill molt dròpol, no li deixis aquell llibre, no li deixis aquell llibre. I clar, jo només poder dir, home, sí, que tenia raó, encara que clar, el meu problema, a mi no em preocupava el seu fill, a mi em preocupava ell. Evidentment, o sigui, això és com dir que un dels mals, i sobretot en entorns molt sofisticats d'organització, és l'accés, o sigui, el món barroc, l'accés de gestió. Hi ha un accés de control, hi ha un accés de revisió, hi ha un accés de definició. Com tot, també hi ha l'altre extrem. O sigui, hi ha altres vegades que hi ha un dèficit i, per tant, efectivament, o sigui, hi ha persones, diguem, més aviat lentes. És veritat que algunes d'aquestes persones lentes després han descobert que algunes dels genis van associats a un sistema de processament lent, o sigui que algunes d'aquestes lentes potser no és tan negatiu, sinó que hem de trobar el ritme. Tampoc es tracta que tothom vagi al mateix ritme, o sigui, ni totes les activitats han de tenir. Una cosa que estic treballant i reflexionant és amb persones del món de les carreres, no us ho podríeu dir, i també a les carreres de velocitat també s'apliquen els principis slow. O sigui, realment el que guanya les carreres no és el que fa aquell sprint, no és el que porta les coses al màxim en aquell puntualment, sinó aquella persona que sap centrar-se, que sap descobrir quin és el seu ritme, persistir en aquell ritme, i això al final és el que dona l'èxit.
Però, bueno, però hi ha gent que sí, que efectivament pot ser especialment lent i poden ser un altre tipus de problemes. De fet, en el gestor d'incompetents és això. O sigui, tots som incompetents però som de diferents maneres que en aquest curs i, per tant, en algun cas, potser espitjar pot ser la solució. No? La qüestió és que no és sempre la solució i que moltes vegades és pitjor el remei que la malaltia. O sigui, el percentatge... També perquè vivim una societat molt saturada. O sigui, molt saturada de tot, molt saturada d'ofertes, d'informació, de propostes, de canvis. No? Aleshores, potser sí que a vegades, durant molts anys, els consultors ens havien dedicat a això, a dir, això no canvieu mai, heu de canviar. Heu de canviar de directius, heu de canviar de sistemes, heu de canviar... També perquè amb això sempre el que guanya és el consultor. No? Quan tu canvies, no sé si pitjores o no sé què, jo crec que cada vegada més, i ho hem de dir, és part del meu missatge, de la meva, diguem... funció, la meva, és aquesta idea de que moltes vegades el problema és d'accés. Moltes vegades. Pot ser d'accés d'objectius, d'accés de seguiment, d'accés... molt més d'accés d'informació. Vale. Bé, ens quedem amb aquests principis tan inspiradors. I aquí, perdona, una frase... Bueno, és que sí? M'havia fet pensar, he anat buscant, i així també anuncio que demà a les 8:45 surto a Esplugues Televisió, que també em fan una entrevista sobre aquest tema. M'ha fet gràcia perquè avui rebia la informació que estan fent per difondre el programa i m'ha vingut al cap a propòsit de l'última pregunta. I el que ha destacat el director del programa, que es diu Vull una resposta, que és el que m'ha convidat, diu, feia aquest destacat del llibre. Diu, en el tram llarg de la vida, en el tram llarg de la vida, en el tram llarg dels projectes, en el dia a dia de la feina, arriben abans els que caminen que els que surten a l'esprint. No fa gràcia aquesta. Va, no, anava a dir que ara nosaltres a les 6 tenim la presentació d'un llibre a la sala del costat. Llavors, aplicant de seguida a l'Slow Management, el que farem és no concatenar aquesta sessió amb la següent. I si us sembla, com que hi ha algunes reflexions que han abocat al xat, la Judit ens les llegeix i donaríem per tancada la sessió. Donant-te moltes gràcies, Gabriel, per tot el que ens has explicat. Gràcies a vosaltres i esperem seguir en contacte amb uns i altres, eh? Estem en aquest camí. Perdona. Doncs llegeixo primer de tot l'últim comentari que han fet l'Eduard, perquè penso que resumeix de forma molt clara una mica tot el que han anat comentant la resta de participants. I diu l'Eduard, crec que s'ha de començar per intentar gaudir de petites coses i gestos quotidians. Crec que ha de ser molt progressiu. Ens ho hem d'autoimposar molt a poc. La clau ha de ser intentar fer bé les coses per la nostra autosatisfacció, des d'endreçar l'habitació, en sortir pels matins, a intentar fer bé la feina en el món laboral. L'actitud i la voluntat ho poden tot. Pues, ho subscric al 100%. De fet, el primer tema, el primer bloc, no?, d'aquests que havíem dissenyat, pues, és veure això, l'activitat slow, no?, i com la mateixa activitat, des de llegir un text, escoltar una música, veure... o redactar un correu doncs més a poc, i aleshores una de les pràctiques a fer en aquell període és efectivament el triar una activitat. Moltes vegades la gent agafa el menjar, no? Doncs el menjar o l'esmorzar, o sigui, el buscar algun petit tram. No? Això, per exemple, s'ha vist molt i és un tema molt interessant, que ja ho pensava, en relació al menjar sugos, que jo de petit a menjar molts, no? Doncs, clar, o sigui, el sugus està pensat, no?, per te'l poses allà i tu estàs... Doncs a la que no te n'adones vas menjant sugus, no? I aleshores, de quan s'acaben, i no has notat, no?, ni el gust que té, ni quants te n'has menjat, perquè és una cosa... No els has disfrutat, no? I aleshores, la manera, una de les maneres d'anar introduint, efectivament, amb aquesta calma, que sempre deia l'Eduard, doncs és això, és anar proposant-se petites coses, no?, i fer petites activitats i descobrir com... pots menjar la meitat de sugus i que tinguin el doble de gust, no? I que tinguin el doble de plaer i el doble de... efectivament, no? Sí, sí. Doncs des del xat estan dient que tot superinteressant. Algú diu slow life i donant les gràcies.